farina, aigua, cap de feina, sal i llevat. Els ingredients essencials per fer un bon pa. Així ho fan el Forn Roure des de fa gairebé un segle. Aquest establiment del carrer de Calaf és un dels primers comerços que es van establir a Sant Gervasi. Diguem que era una aposta arriscada, en definitiva, que li van dir que aquí no faria un duro, que s'arruïnaria, però mira, les coses han anat creixent. Forns a Barcelona cada cop en queden menys. Si entenem per forn una estructura semblant a aquesta, no? Una botiga, un obrador, un personal treballant per la nit, una elaboració pròpia. La botiga es manté pràcticament igual que quan es va inaugurar als anys 20 i els clients ho agraeixen. Quan els dic tenir que fer unes petites reformes, igual aquest estiu tanquem uns dies, no canviareu la botiga? No pateixis, senyor tal o senyora tal. L'essència serà la mateixa. Al Forn Roure hi treballen una vintena de persones, entre ells el Josep Maria, que és la quarta generació dels forners Roure i qui assegura la continuïtat del negoci. Ara l'estem preparant. Ara ha tingut una temporada llarga a l'obrador. No se sap mai què passarà en un futur, però la veritat és que m'agrada, sobretot personalment i pel meu pare i per la gent del barri i tot. I la veritat és que sí, em veig amb ganes i de continuar. I aviam com va això. Tot el que es ven a la botiga s'elabora la nit abans a l'obrador, exactament com es feia fa un segle.